La innovació crec que és fonamental. Si no es fan productes nous, difícilment tens permanència al mercat, en el nostre cas. És una necessitat vital per a una empresa. I des que hem anat fent cada cop amb major grau, més dificultat, projectes més grans, més atreviment, projectes nous, tant interns, de productes que acaben al catàleg, com projectes amb clients. I a més és molt enriquidor per a una empresa. I també és molt important fer-ho de manera que el coneixement, la manera de fer, quedi quallada a l'empresa i que no depengui només d'unes persones, sinó que formi part de l'ADN de l'empresa. Crec que és molt important. Inoxpa sempre ha sabut buscar i treballar per tenir nous productes, evolucionar els que ja té, i la capacitat aquesta d'adaptar-se a les necessitats que tenen els clients, que dintre del producte que tenim definit com a producte estàndard, doncs, poder fer les modificacions i adaptacions al que el client et requereix en cada moment. Tot és possible, o pràcticament tot és possible, a part d'impossibilitats físiques que rarament les demanen. És una qüestió de temps, normalment, i de diners. És buscar l'equilibri. Que es pugui fer no vol dir que s'hagi de fer. És això el que intentem explicar, perquè aquesta pregunta ens la fan moltes i moltes vegades. Sí. Literalment, Repte, potser diria, no només un repte que sigui quantificable, sinó el grau de coneixement del producte que tenim. Amb unes quantes persones del Departament d'Enginyeria doncs, hem anat passant per les diferents àrees de producte. Altres han sigut ja més específics només d'un producte, però els que ja tenim una mica més de recorregut i veterania hem anat passant i això te vas empapant i vas adquirint tot el coneixement o la necessitat d'anar adquirint el coneixement. Que no té res a veure el producte d'una bomba amb el d'un agitador, o amb el d'un mesclador o amb el d'una vàlvula. I dintre de cada àrea d'aquesta tens una multitud de productes increïble. Doncs anar adquirint tot el coneixement per poder treure profit i aportar millores en tots aquests productes. Inoxpa és una empresa molt sòlida, jo la veig bé, més gran, segur, hem anat creixent, molt més moderna, cada vegada anem sense cap mena de compromís, anem incorporant nous elements tant al catàleg com a la manera de fer, la manera de funcionar, i després més obert al món, forçosament, més al món que vivim, més electrònica també, segurament, coses més sofisticades. Jo penso que amb els canvis que ha anat visquent aquesta empresa, doncs crec jo que està arribant ja a una estabilitat i amb uns objectius definits que poden ja ser una base molt bona ja per acabar d'evolucionar d'aquí un temps ampliant-se, creixent una miqueta, però que té una molt bona base que no crec que calgui canviar tant en un futur. Amb sort, d'aquí pocs anys, finalitzarem una fase de renovació de producte, ja l'hem començat fa uns anys, i crec, a nivell particular del producte, que després vindran coses diferents, és a dir, ens haurem d'obrir el cap amb coses que ara mateix no tenim. És a dir, hem fet una grandíssima renovació amb bombes, vàlvules i ara estem molt en agitació i després vindran altres coses. Perquè les solucions és el que també integra els diferents productes individuals que tenim i a més aporta una solució integral en el client, que és el que moltes vegades demana i és el que li pots donar molt més valor afegit durant tota la solució completa, amb tota l'electrònica i tot el que pugui envoltar en un projecte o una instal·lació de claus en mà.